ha un estudi de la xarxa en la que estan... Aquest espai de debat es titula Límits i potencialitats del consum responsable en la construcció del mercat social. És un nom una mica estrany, el vam posar fa 3 mesos quan s'estava fent tot el tema de la fira i bueno, igual no s'entén molt bé, però bueno, està bé que ha vingut gent per... que li ha cridat l'atenció almenys el títol, no? Igual perquè tan sols, encara que sigui per explicar-vos de què va la cosa, no? Bueno, estem aquí, em dic Rubén, soc de la revista Opcions, posa aquí dalt, l'Àlvaro no ha pogut venir, tenim el Xavi Montagut de la xarxa de consum solidari, el Toni Lodeiro, que és activista en temes de consum conscient i que ha publicat el llibre Consumir menos, vivir mejor, i la Joana Conill, activista en temes de grups de consum i també investigadora en temes d'economies alternatives, encaixaria, no? Llavors, jo us plantejo una mica la sessió aquesta, que parteix bastant més dels dubtes, no anem pas a dir quines són les solucions o com ha de ser el consum responsable en relació a l'economia solidària, sinó més a plantejar-nos dubtes i qüestions que ens sorgeixen quan intentem unir els dos mons, el món del consum responsable i el món de l'economia solidària. Quan ens vam plantejar fer aquest debat, ens sorgia, o sigui, des del CRIC i des d'Opcions, percebem que el món de l'economia solidària, entesa com la part més formal, que és la XES, la xarxa d'economia solidària que organitza aquesta fira, és un espai molt consolidat de propostes socioempresarials per poder satisfer necessitats d'una altra manera. Llavors nosaltres com a Opcions hem parlat moltes vegades de l'economia solidària com un espai en el que volem potenciar i en el qual com a gent que vol consumir d'una altra manera pot accedir-hi per trobar alternatives. I trobem Som Energia, trobem Fiare, o sigui, trobem alternatives a diferents nivells, tot i que també percebem que té una certa limitació. Si nosaltres fem un diagnòstic des d'Opcions de tot el que hem parlat durant tots aquests anys, veiem que hem parlat de moltes més coses a part de l'economia solidària. Llavors, a l'hora de plantejar formes de vida alternatives, hi ha més mons, més mons econòmics que ens serveixen per satisfer necessitats d'una altra manera. Llavors aquí trobem tot el món de l'agroecologia o la sobirania alimentària, que és un gran àmbit i en el camp de l'alimentació és molt interessant i molt important. Trobem nous moviments com el consum col·laboratiu, que és una cosa que està molt en boga i que ens parla molt de la no possessió dels béns, sinó l'intercanvi o el compartir, o inclús la gestió comunitària d'algunes coses. Trobem també tot el món més del consum verd, el consum ecològic, que parteix moltes vegades d'una inquietud de salut i llavors entrem a la gent a la cosmètica, els productes ecològics més per inquietud de salut. I diguem que hi ha tot un ventall molt ampli d'alternatives i de mons, i de l'economia solidària, tot i ser un espai molt consolidat, sembla que els ponts amb aquests mons en alguns casos no hi són o són molt informals o no sabem si hi han de ser. Llavors la sessió aquesta la volem plantejar per parlar d'aquests ponts, dels ponts que hi poden haver entre tot l'ampli ventall d'alternatives de consum amb l'àmbit de l'economia solidària com a espai interessant i consolidat a nivell empresarial. I la veritat és que ens hem trobat abans de la taula, abans d'aquest espai ens hem trobat els 4 per dir de què parlarem i la veritat és que és una cosa que cadascú té una inquietud en aquest sentit, llavors us animem a que obriu també les vostres inquietuds. Jo igual per començar i per expressar una de les meves inquietuds és que crec que hi ha tot un món que nosaltres n'hem dit iniciatives comunitàries en sostenibilitat o economies col·laboratives més informals, jo crec que tu també podràs igual parlar del tema, que tenen una naturalesa molt informal i que no són alternatives empresarials formalitzades, que tenen un compte de resultats o una cosa així, un funcionament socioempresarial legal o com vulguem dir-ne. I a través d'aquestes iniciatives, que són grups de consum, mercats d'intercanvi, xarxes d'intercanvi, bancs del temps i tal, es satisfan moltes necessitats. I diguem que nosaltres donem veu a això perquè és una manera en què tu pots viure d'una altra manera. I veiem que els ponts amb l'economia solidària igual no estan molt consolidats en aquest
almenys en l'àmbit de Catalunya, igual en altres àmbits sí. Llavors la inquietud que tinc o el que plantejo és dir, com podem aproximar aquests mons, el món de les iniciatives comunitàries i el món de l'economia solidària més formal, entesa com a XES, com a xarxa d'economia solidària. I jo ho deixo aquí i deixo pas a la resta per obrir les inquietuds i que entre tots podem anar debatent. Jo volia centrar-me una mica en el títol de la xerrada i veure els límits també. I la xerrada parla de mercat, no? Llavors, mercat és un intercanvi econòmic de mercaderies. Són unes estructures que serveixen per això. Llavors, jo volia primer veure els límits del tema de mercat social. Bé, jo crec que els mercats són estructures on hi ha uns agents, que són els que produeixen els béns o serveis, uns consumidors, unes lleis i unes característiques del producte. Això fa que els mercats, aquestes construccions que es diuen mercats on hi ha mercaderies, siguin béns o serveis, són sempre particulars. O sigui, jo ja d'entrada no parlaria de mercats socials, sinó de mercats socials. Per exemple, el mercat agroecològic és un mercat que ve definit la voluntat transformadora de la gent que està en aquest món pel fet de la proximitat, l'agroecologia, el contacte directe, etc. Aquest és el criteri que delimita el mercat. Dins d'aquí, evidentment, hi ha una preocupació social. Evidentment, l'economia social té un component, però també hi ha economia informal, també hi ha petit pagès, també hi ha agricultura familiar, per tant, i, sobretot, potser l'experiència més interessant, que són els grups de consum, entra l'economia social per la banda dels consumidors, no dels productors. I no són formes de mercat, són formes col·laboratives i cooperatives. És a dir, la part més propera del mercat agroecològic de l'economia solidària és la cooperativa de consum o grup de consum treballant de forma cooperativa. I precisament és el que és menys mercat. O sigui, té un funcionament poc de mercat i per això s'apropa a l'economia cooperativa. Però no és des de la banda de la producció. Des de la banda de la producció és un mercat molt caracteritzat per la informalitat i coses d'aquestes. Però, per exemple, el mercat d'energia és un mercat que està condicionat per un monopoli de distribució, per una sèrie de característiques, i llavors el que ha hagut és una gran alternativa de sobre energia i tots estem contents que siguin 10.000. Però, clar, aquí sí que és una cosa de l'economia social, però inclús la part més atractiva és que ha aconseguit ser una cooperativa de consumidors molt àmplia i s'ha adequat a una estructura de mercat. Però si parlem d'un tercer mercat, per exemple, per això jo parlo de mercats alternatius, i aquí com s'inserta l'economia social, però també altres coses. Les associacions, els informals, els familiars, els autònoms. Per exemple, si parlem d'un altre mercat, que és el mercat de software lliure, aquest mercat com se determina? Perquè suposem a Microsoft i perquè pensem que no té que haver-hi propietat intel·lectual dels programes. A partir d'aquí se genera un mercat en què la base d'aquest mercat és una feina col·laborativa mundial brutal. Jo todavía al·lucino cada vegada que penso en el que és el software lliure. I a partir d'aquí hi ha mils i milions d'autònoms venent serveis i no venent la propietat intel·lectual. I s'ha creat un mercat, per mi, al·lucinant. Clar, aquí en aquest cas és un mercat en què el que l'ha determinat i el que l'ha configurat és la lluita contra la propietat intel·lectual i a partir d'aquí hi ha una cosa d'aquest tipus. Llavors aquí, si s'ajunten i introdueixen economia més formalitzada, social, molt millor. Però clar, és un mercat de molts autònoms i tal. Amb això què vull dir? Que jo crec que hem de construir mercats alternatius i hem de veure com insertem aquí aspectes positius de l'economia social quan parla de produir mercaderies i per mi una cosa molt atractiva és el món cooperatiu del consum, que és precisament el que és menys mercat i és on també hi ha vincles forts. I on podem entrar en els aspectes de consum que no satisfà la mercaderia i que cada vegada hem de recuperar més espais a la no mercantilització. Per exemple, poden haver-hi formes de compartir tot el que has dit tu del consum col·laboratiu. Jo crec que hi ha molts espais que no fa falta comprar mercaderies o inclús hi ha un intercanvi de mercaderies però no és un mecanisme exactament de compra. Els grups de consum tenen pactes en què inclús inverteixen de vegades en problemes que té el pagès que van més enllà d'un intercanvi de mercaderies i precisament en aquesta banda l'economia social en la part de cooperatives de consum siguin formalment cooperatives o siguin associacions. La forma jurídica és el que menys me preocupa. Crec que és un dels camps en què ja s'està col·laborant molt. Però jo crec que no és col·laborar en un gran paraigües, sinó són molts ponts i de tot tipus i a molts nivells. És una cosa una mica més complicada que crear un gran paraigües que sigui un mercat tots junts, perquè això ho veig poc factible. Tot aquest
dubtes, inquietuds, confusions, neixen d'un problema, crec que és compartit per tots i totes, que és un problema de com anomenem les coses, no? Que tenim un problema de nomenclatura. Aleshores, poso un exemple, jo a la universitat vam investigar economies alternatives i ja per dir el que investigàvem ja teníem un problema molt greu, i és que aquesta paraula, bueno, economies alternatives, genera molts debats, és una paraula molt polèmica, però per altra banda no en vam trobar cap altra. Ara aquí arribem aquí, on hi ha la xarxa d'economia social i solidària, que també són paraules poc concretes, i fins i tot si parléssim d'economia també caldria redefinir què és, i ja a partir de la qüestió de què és l'economia i a partir d'aquí començar a caminar totes juntes. Aleshores, crec que una mica el debat que hem intentat portar aquí és que hi ha una economia més formal o més legal i una economia més informal i més legal. Nosaltres quan fèiem la recerca ens anava molt bé parlar de nivells d'intercanvi. Aleshores hi havia tota l'economia de la gratuïtat, tota l'economia del troc, de l'intercanvi directe, posant exemples pràctics, doncs, tot el que s'està fent de mercats d'intercanvi, de xarxes d'intercanvi, de xarxes d'ajuda mútua, etc. També incloc la moneda social, el tema dels horts comunitaris, etc. I després ens trobem amb l'economia formalitzada, que és una cooperativa. Tot això porta problemes com ara, tenim molt clar el que són els nivells d'intercanvi, quan hi ha moneda i quan no hi ha moneda, quan hi ha formalitat, quan no hi ha formalitat, quan hi ha legalitat i quan no hi ha legalitat. Ara bé, i això és el que jo vull portar aquí, amb el món de l'agroecologia, que és un món, penso, molt potent a Catalunya, hi ha molts i moltes productores agroecològiques, hi ha un moviment superpotent i que ha crescut molt a poc a poc i amb molta voluntat, i ha sigut un creixement constant i creixent de grups de consum. Aquest món no són cooperatives, no està legalitzat, no està formalitzat i funciona. Aleshores, això és economia social i solidària o no? Què és això? Aleshores, jo el que volia plantejar és que no totes les economies tenen les mateixes oportunitats per arribar a ser cooperatives. Hi ha molts productors agroecològics que, tal com ells diuen, estan condemnats a la il·legalitat, per tant ja no estem jugant amb les mateixes condicions. Aleshores, hi ha un debat que a mi em sembla molt interessant, que crec que és un debat que hauríem de tenir a nivell social, que és un debat molt ampli, que és com organitzem l'economia, quines necessitats tenim com a societat i qui assumeix la producció per satisfer aquestes necessitats. Aleshores, estem d'acord en dir que no és el mateix ara mateix produir serveis que produir productes. Hi ha un abisme. Les dificultats en què s'enfronten persones que estan treballant la terra no són les mateixes que persones que podrien estar dins del que ara està creixent molt, que és l'economia col·laborativa, que és un món que jo em perdo una mica, però és un món de serveis, d'experiències, de coneixements, no juguem amb les mateixes condicions. Això vol dir que com a consumidors a vegades tampoc som molt... A vegades consumim més serveis i coneixement que productes. És un debat molt gran, però jo el que vull dir és que sí que hi ha una injustícia o una diferència d'oportunitats de fons, que no és tan fàcil com dir l'economia es divideix en nivells d'intercanvi i aquí hi ha les cooperatives i tal, sinó crec que va més enllà. Aleshores, jo crec que som complementaris, les cooperatives són complementàries i tots aquests mons són necessaris, per tant, no intentar dir un o l'altre, sinó parlar de complementaritat. No m'agradaria un món on només hi hagués cooperatives i no m'agradaria un món on només hi hagués gratuïtat, ara per ara, no sé, però parlar de complementarietat. Però sí que parlar de qui se sent amb prou legitimitat com per encetar aquests debats, no? Perquè a vegades les cooperatives no se senten legitimades per parlar de temes de grups de consum, els grups de consum no ens sentim amb prou no sé què per parlar de cooperatives. Ara deien, ostres, ara falta algú de la XES aquí, per tant jo no puc parlar amb molta propietat del món de les cooperatives.
Vale, i un tema que llenço, que potser el podríem deixar per més endavant, però sí que em corre pel cap i crec que té a veure amb el que he dit, és estem en un context de crisi molt, molt, molt greu i molt profund. Aleshores, quan parlem de crear noves cooperatives, l'objectiu de fons és satisfer la necessitat d'autoocupar-nos o satisfer una necessitat. I, bueno, ho deixo i... Com a exemple, no com... Normalment això d'economia solidària, anys enrere ho associava més a això de cooperatives, amb una certa identificació amb valors, o sigui, com que veia el camp més estret. I aquest any, quan agafava el diari de la Fira, veia que això, que s'incluïa molt més, si més no en la definició, tota la part informal de grups de consum, de mercats d'intercanvi i tal. I sí que veia que a les parades, no sé com va ser la Fira Interior, perquè jo no estava, però sí que veia que a les parades ja hi havia més entitats o associacions d'aquesta mena. Això em sembla que ja està evolucionant el concepte, tinc la sensació, no? Que com potser costa crear les ponts, però ja la ment s'està obrint, no? I a mi això em relaxa, perquè si no és com que això és economia social i l'altra no, hi ha moltes maneres d'economia. I el model cooperatiu és superinteressant i supermaco, però és més una burocràcia més pesada que pot ser una SL. Jo tinc uns amics pagesos que diuen que fer una cooperativa hem de tenir, potser aquí fico la pota, i per això deien algú que entengui més de cooperativisme, però hem de tenir 3 persones donades d'alta, és molt difícil i a vegades és més pràctic fer una SL. I des del punt de vista del consumidor conscient, doncs el que es parlava, que una empresa sigui cooperativa pot no vol dir massa. Per exemple, Eroski, o si diu coses positives respecte al Carrefour, per exemple l'Eroski, però en quant al tipus d'economia que practica no és massa diferent del Carrefour. Diguéssim, les coses que ven i com les distribueix, tot i que el repartiment dels beneficis sigui molt millor, l'organització democràtica sigui molt millor, etc. I podem trobar SALs o empreses en el món de la banca. Triodos Bank no és una cooperativa, però potser l'activitat econòmica és molt més interessant que alguna caixa cooperativa d'estalvis que hi hagi. Per això, com intentar trencar aquesta, a l'hora de fomentar la idea del cooperativisme, veure que hi ha molts camins per arribar als llocs. A mi és el que se m'acudeix des de l'experiència del consum conscient. Aquesta complementaritat que deia la Joana. I que... Què més coses? També em preocupa una mica la puresa. La puresa em pot preocupar, perquè com consumidors conscients una cosa que sento que ens passa sovint és que estem estressats o estressades, que ens ofeguen les responsabilitats. Hem d'estar en un petit grup de consum que ens exigeix molta participació. Si som pares hem de portar els fills o les filles a una escola lliure o... que també és cara, no arriben a final de mes, tenim poques hores a la canalla allà, llavors no tenim temps per treballar, etc. Què passa amb això? Que patim estrès social per la quantitat de coses que hem de tenir en compte a l'hora d'informar-nos i a l'hora de participar. Llavors m'interessa també que hi hagin eines fàcils, i alhora que veig que eines fàcils, per exemple, un cas és el de Triodos Bank o el de Son Energia, que està triomfant, l'està petant, ja són 10.000 persones sòcies i 5.000 contractes de la llum, però Déu-n'hi-do perquè segueix sent un compromís que jo trobo fort. Hem de posar una quota de 100 euros per ser soci de Son Energia, tot i que després en la teva quota pots fer 5 o 10 contractes, a amics, a coneguts i tal. Però m'interessa també el tema de Gesternova, de l'Associació de Productors d'Energies Renovables, aquesta empresa que qualsevol pot fer-se el contracte allà. No és una cooperativa, però també és interessant, com no classificar les coses en si és cooperativa és bona, si és economia, en el sentit de que com podria l'economia social, igual que ha eixamplat el concepte cap a iniciatives clarament sense afany de lucre, com són els grups de consum, les xarxes d'intercanvi, com podrien aplicar aquesta eina de valoracions a altres formats i com incloure'ls, això, com potser necessitem una etiqueta nova, no sé si és economies alternatives o que sigui una mica més inclusiva. Et rius? M'estic enrotllant molt? No, em sembla molt interessant. I
I després que com consumidor conscient i que pateixo també d'aquest estrès social, m'interessa això, els petits grups de consum, les escoles lliures, les petites comunitats autofinanciades, però també m'interessen molt les eines fàcils. I jo el que miro que l'està petant ara és el Veritas, per exemple. És molt pràctic, és molt còmode pel consum d'aliments ecològics. No vol dir que no sigui molt més enriquidor estar a un petit grup de consum, però la sensació que tinc és que al llarg de la nostra vida passem per moltes etapes en les que tenim energia per unes coses i per altres no, i llavors el que a mi em sedueix o em sembla que pot ser interessant és que des del món de l'economia cooperativa, des del món de l'economia social, igual que des del cooperativisme s'han pogut donar salts com va ser en el seu moment fer les cooperatives Mondragón, l'Eroski, el Fagor, ficar-se en temps en àmbits de l'economia industrial, ara pot ser en els àmbits del consum alternatiu, que surt molt l'agroecologia, trobo a faltar que projectes, com per exemple en el món de la papereria és la Bacus o no sé què, que la tenien aquí a la fira, tot i que quan un entra no troba, pot ser un contingut molt alternatiu, que pogués haver, per exemple, a nivell de supermercats, que al final són una realitat i es porten molt tros del pastís, sense que no hi ha aquesta puresa de dir com no creien en els supermercats ni en aquest model de consum, sinó en espais més petits, més convivencials, etc. Però al final s'estan portant aquest tros de la tarta, doncs el Veritas, que és de Capravo o de Mercadona? De Capravo, no? Vull dir, crec que l'economia social, el cooperativisme pot ser una eina interessant per entrar en aquests trossos del pastís que estan triomfant, no? Què més coses? També el paper pioner, no? Des d'aquesta preocupació de que no podem participar en tot, controlar-ho tot, autogestionar-ho tot, etc., em sembla que posar la mirada també en el canvi de les regles de joc, que crec que de les normes del joc, que és una que l'economia alternativa és el que sempre ha d'apuntar, no? El dir... perquè una de les preguntes que ens plantejaves, que potser al final no has dit, ens plantejaves com poder assegurar el control democràtic de les empreses. I és a dir, hi ha coses que ens excedeixen, com a comunitat que fomenten l'economia alternativa, podem arribar a generar eines, sigui el balanç social, sigui en agroecologia, els cellers participatius, són eines superinteressants i supertransformadores, però trobo que cap a la seva generalització són com impossibles, i aquí va el dir que les eines estatals o les regles de l'economia, de l'administració pública, les regles que siguin, que s'encomenin dels nostres criteris més que nosaltres haguem de, des de l'economia alternativa, generar maquinàries que ho puguin controlar tot. Crec que és senzillament impossible. I llavors poso l'exemple de les escoles lliures, que aquí a Catalunya és el territori, crec, d'Europa que més hi ha o que més nens i nenes hi ha en aquesta mena d'escoles. Doncs primer surten les escoles lliures, s'acaba fent una realitat reconeixible i vàlida fins que surten, per exemple, la Ítaca a Manresa, primer el Ripollet, el Martinet al Ripollet, després a Barcelona Consell d'Indians o els Encants, i crec que hi ha més, que jo fins i tot em perdo, però l'interessant és quan s'aconsegueixi que la normativa de la Generalitat o el Ministeri d'Educació reconegui aquesta pluralitat, inclogui aquesta diversitat, ho fomenti i que vagi encomanant i transformant, perquè això, des del mercat social, entendrà que el mercat social o qualsevol economia alternativa té una funció de pionera, de punta de llança, d'obrir escletxes, però que la seva funció no és que això arribi a ser tot, sinó de transformar també les normes, i això jo crec que ens treu pesos de sobre. Com a consumidors conscients ens treu el pes que jo he de participar en tot al màxim nivell de puresa, i com a mercat social ens treu la responsabilitat que hem de poder fer coses tan grans que puguin dominar-ho tot. Potser la nostra funció és obrir bretxes, obrir debats, encomanar i no sé, i després seguim parlant de més coses. A veure, jo igual miro de llançar algunes preguntes. Jo segurament de totes les intervencions que hi ha hagut ja teniu 3 preguntes apuntades cadascú i ja voleu posar-vos a parlar. O sigui que, jo també poso les preguntes que m'han sortit i a partir d'aquí obrim la ronda, no? Jo crec que hi ha una cosa... Una primera pregunta que surt és, parlant de tota aquesta necessitat de connectar mons o de generar un àmbit de pertinença en el que ens sentim identificats i que sapiguem que és economia alternativa,
La primera pregunta és, cal generar aquest àmbit de pertinença? Hi ha la necessitat de connectar entre els diferents mons o no hi és? O sigui, hem de deixar que la cosa funcioni orgànicament o hem de pensar una mica en xarxa i unir punts i generar nodes perquè tot es connecti millor? O sigui, això per mi seria el que aglutinaria massa crítica, que fa que els socis de Som Energia llavors coneguin els productors agroecològics de l'Empordà i habilitin nous projectes productius allà, etcètera. Llavors, aquesta dinàmica d'aglutinar massa crítica per habilitar noves empreses i facilitar el funcionament d'això. Llavors, jo parteixo que crec que sí que s'ha de connectar, però ho obro a debat si realment s'han de generar aquestes connexions. I l'altra pregunta és si aquesta connexió, aquesta connectivitat, s'ha de plasmar en un paraigües, com es deia per aquí, en un paraigües que aglutini, que en aquest cas, diguem que la xarxa d'economia solidària és un paraigües que aglutina una sèrie d'empreses a través del balanç social, que és el mecanisme d'entrada, que tu has de fer un qüestionari que et permet entrar en aquest àmbit de pertinença. Llavors, per connectar tots els mons dels que estem parlant, cal generar un paraigües d'aquest tipus amb uns mecanismes de control o és impossible generar aquests mecanismes de control? Llavors, com deia el Toni, hem de perdre el control. O sigui, en certa manera podem generar un cert espai de pertinença en el que sabem que les coses es fan com volem, però en determinat punt hem de perdre el control d'aquestes iniciatives. En cas que es cregui que sí, que s'ha d'intentar trobar mecanismes per controlar les empreses, per saber si compleixen els criteris que volem, en aquest cas, quins mecanismes? Aquí el balanç social, no sé si el coneixeu, però és un qüestionari que han d'omplir les empreses i que et diu una mica bueno, no sé, abans era més llarg, ara no sé si són 5 pàgines o alguna cosa així, i has d'omplir-lo per poder explicar la teva empresa com gestiona les coses a nivell ambiental, com es prenen les decisions, quina és la diferència de salaris entre el càrrec més alt i el càrrec més baix, etc. Això és un mecanisme per certificar. Poden els grups de consum permetre's un mecanisme d'aquest tipus? És una de les preguntes que en surt. Igual també s'ha de plantejar tot el tema dels sistemes de certificació que avalen que una iniciativa estigui en aquest paraigües que no sabem si volem. Aquesta seria una mica la... Fem una mica de preguntes i... Una, si aquesta xarxa de la que parleu no ha de ser només entre tota la gent que forma part de l'economia social i solidària, sinó, a més d'això, a nivell local. Existeixen diferents experiències a nivell de barris a Barcelona, a la darrera fira vam poder parlar així a nivell de barris. Jo crec que de vegades la vida d'una persona no s'estructura en funció d'educació, economia, serveis socials, sinó en la vida en el territori. I és en el territori on es pot donar resposta a això i que es coneguin diferents experiències. Per exemple, formes part d'un grup de consum i a la vegada vas a comprar a determinat lloc. No sé si la part local podria donar, la part de xarxa social local podria donar resposta a aquest tema de xarxa. L'altre quin era? Parlem d'economia social, jo soc educadora social, treballo en població en risc i crec que la majoria dels que estem aquí parlant d'això som uns privilegiats. La gent que forma part de grups de consum, que està una mica en aquesta onda, encara som privilegiats i privilegiades. No conec cap dels meus usuaris que formi part d'un grup de consum i que vagi a comprar el Veritas o que formi part de Som Energia. Llavors, això és per nosaltres, crec que hauria de ser com un horitzó, poder arribar aquí, poder arribar que menjar sa no sigui un privilegi, sinó que sigui un dret. Ja menjar hauria de ser un dret, però seria el següent pas. I la tercera cosa, per acabar-lo el que has dit dels mecanismes de control. Mecanismes de control per les empreses o grups que es vulguin posar l'etiqueta d'economia social, em semblaria molt bé si existís aquest paraigües, però també crec que s'hauria o hauríem de pensar a ampliar aquest control per entitats, fundacions que treballen en el camp social i que ni tan sols s'acosten a un model d'economia social.
que els seus objectius de cara als seus usuaris s'anomenen socials i en canvi la gestió interna no té res de social ni s'apropa al model d'economia social. Llavors aquests mecanismes de control podrien estar molt bé i per què no ampliar-los més enllà, no? Per què no haurien de ser una norma? Si et diu social, ja existeix una llei d'economia social que diu el que hauria de ser una empresa o una entitat que anés en aquest sentit i conec moltes que es posen medalles i que ni tan sols s'apropen. Potser aclarir algunes qüestions. Jo, per estar a la XES no cal ser cooperativa, ben al contrari, s'anomena economia solidària perquè es parteix d'un concepte d'economia plural, és a dir, diferents actors, independentment del format jurídic, però que aposten per una manera d'entendre l'economia, una economia centrada en donar resposta a necessitats bàsiques i per les persones. Que la casualitat i les circumstàncies i el context històric i tal, a Catalunya dona la casualitat que hi ha un gruix important de cooperatives, bueno, es dona el cas, però no és que sigui això. Em sembla interessant perquè dona la sensació a la taula que és que... No, perquè si no parlaríem d'economia cooperativa, parlaríem de la Federació de Cooperatives de Treball, però estem parlant de la XES, de la XES, a més, que ve precisament del Foro de Porto Alegre quan es plantegen generar xarxes territorials per donar resposta a construir un altre model econòmic. I en aquest cas es dona resposta aquí a la xarxa d'economia solidària. De fet, per exemple, la xarxa estatal, REAS, per exemple, al contrari, es miren amb certa enveja a Catalunya perquè diuen, ostres, nosaltres no tenim cooperatives, som tots iniciatives, associacions... També dir-vos que per ser de la XES també es pot ser de la XES a títol individual, que em sembla interessant en el sentit de dir que, dit això, em sembla interessant perquè això, i precisament es treballa amb el concepte d'economia solidària, que no de cooperativa, precisament per donar una amplitud de mirada. D'alguna forma jo crec que bevem com de dos fonts, a mi em sembla interessant. Per exemple, el concepte que fa servir Karl Polanyi, no sé si m'aniré, però... No, perquè parla com de tres conceptes que em semblen interessants. L'economia no és només el mercat, sinó l'economia, ell distingeix tres línies, que és el de reciprocitat, tot el tema de troca, d'intercanvi, de lògiques que històricament ha existit i que sempre estan per aparèixer més ara, està la distribució, que en certa mesura ell reconeix el tema de l'Estat, però que jo crec que aquí hi ha altres agents que també poden jugar un paper de redistribució de la riquesa, i parla de mercat, però l'economia no és el mercat. I el mercat, a més, és ara mateix un concepte de mercat molt concret, que és el neoliberal, que es planteja no com a XES, sinó que jo no m'apropiaria les coses, entenc que és molt més ampli, que aquí hi ha una pluralitat d'agents que estan reivindicant un mercat social, en el sentit de quina manera podem reconvertir el mercat en un tema social, d'alguna forma, en el qual hi ha moltes coses, des que l'interès sigui d'una forma, que estigui governada d'una forma, etcètera. Llavors jo crec que això és interessant. Per altra banda, gent que ha avançat molt, en Amèrica Latina produeixen molt, i jo, per exemple, Coracho, a mi m'agradava, ara parla més d'economia solidària, però ell parlava d'economia popular, perquè es recupera, en l'economia solidària, i a més jo crec que això és l'interessant, s'incorporen tota una sèrie d'activitats econòmiques, però venim, per exemple, a Amèrica Latina, clar, ells és tot el treball informal, però el treball informal o d'economia submergida. I a més que en un context d'ara, jo crec que hem de donar una resposta a això. Qui d'aquesta sala o que ha visitat aquesta fira, però inclús de cooperatives que estem o d'entitats més o menys jurídiques, no està en una economia de guerra, o de subsistència, en el sentit de dir que o bé perquè fem intercanvi, per altra banda hi ha una economia monetària, o bé alegal perquè no tot es declara o no tot passa per una comptabilitat. I jo crec que al contrari, hem de ser capaços d'entomar aquesta complexitat i veure de quina resposta podem construir alguna alternativa. En aquest sentit, jo sí, s'han apuntat coses, però jo crec que sí que tenim una urgència, en sentit, en la taula inaugural, que es parlava també d'alternatives, en plural, jo crec que sempre parlaríem, i des de la XES es parla de la pluralitat, perquè mai ens farem com propietaris de res. Jo parlo de la XES i tampoc represento la XES, només soc soci de la XES.
Però en aquest sentit, llavors, el que sí que s'identifica a la taula, que em semblava interessant, el de dir, bueno, aquí els diferents ritmes, de poc a poc, ja ho veurem, com busquem confluències, però el Jordi García apuntava un tema que a mi em sembla fonamental, que és el dir, sí, i està bé, però és que ara ens estan matant d'alguna manera. Amb aquests 3 anys de crisi, i jo sincerament Cristóbal Montoro no m'ho crec, viu un món paral·lel, aquesta crisi no ha acabat, haurà acabat per ells, però per nosaltres no. I quina capacitat tenim de sobreviure com col·lectius, com empreses, com persones, en aquest context de crisi. I llavors està bé, perquè evidentment no estem en models tancats, sinó estem més en una lògica, jo crec, d'experimentar, d'innovar, d'assaig-error, no hi ha models, molt per intuïcions, però sí que tenim una urgència, d'alguna manera històrica, hem de ser contundents, saps? O capitalisme nosaltres, no? I llavors, per un tema de sobrevivència, jo crec que sí que seria interessant que d'alguna manera ens posem això sobre l'agenda, no? I evidentment no hi ha una única resposta i sobretot a tots ens sorgeixen dubtes, no? Però jo crec que això és important, no? Però a més, perquè després el cas que el Toni és, no? Em semblava interessant que apuntava, no? Que, per exemple, a mi és un tema sagnant, no? O sigui, com, des del moviment ecologista, des de les cooperatives de consum, des de diferents moviments socials, sobre una necessitat, que és la del consum ecològic, i llavors el que, al final, això l'amortitza és Veritas. No? Perquè jo faria el contrari, no que comoditat perquè vaig al supermercat, sinó jo el veig com un tema que ens ha d'interpel·lar, com d'alguna manera un moviment de dir, o com a mínim reconèixer això, que pot ser que nosaltres hem parlat la història d'altra guerra, i jo en aquesta taula no controlo massa el tema, per això perdoneu-me que opino amb molta lleugeresa i d'este tal. Però bueno, que jo per això entenc i que jo crec que hi ha moltes fórmules, i és de xarxa distribuïda, és de la xarxa no xarxa, o sigui, jo no pensaria en centralitat, sinó parlaria en tot cas de nodos, i després, una de les realitats que es va recollir l'any passat i jo crec que és interessant, és cada vegada més la presència de xarxes territorials, de xarxes de barri, em refereixo que al contrari, no és la negació, sinó és la inclusió d'aquesta complexitat, però jo crec que sí que tenim determinats reptes ara a dia d'avui. I perdoneu que m'he allargat massa. La necessitat aquesta de crear els nodes que comuniquin unes coses amb les altres, jo és la primera vegada que la sento perquè no m'he posat a reflexionar sobre tot el que esteu aquí plantejant. És veritat, no ho he reflexionat mai. I a mi, com a, diguem-ne, no sé, o sigui, jo participo d'una cooperativa de consum, vaig entrar a la cooperativa de consum per un interès, diguem-ne, ecològic, agroecològic, i m'ha anat arribant tot el més per la xarxa de gent que ha anat arribant a la cooperativa. I jo la veritat és que no he necessitat que generessin estructures afegides perquè a mi em anessin arribant totes les informacions. I després, avui he vingut per primera vegada a la fira, l'any passat no vaig poder venir, i he vist quallat d'alguna manera visualment en l'espai tot el que a mi ja em quadrava des de feia temps. Llavors jo a partir d'aquí he conegut un munt d'alternatives de consum que jo no m'havia plantejat mai i vaig conèixer opcions, vaig conèixer Som Energia, vaig conèixer fins i tot on comprar-me les sabates, on anar-me'n a no sé què, sense haver de consultar cap altra, diguem-ne, supraestructura. Exactament el que has dit tu, que una persona entra per una inquietud X, per consumir ecològic o per agroecologia igual, però a partir d'entrar en aquest món, en aquest node, entra en contacte amb moltíssima informació. I això, tant des d'un punt de vista personal, tant et facilita el camí del consum conscient, que és el que dèiem, que nosaltres amb això del consumir d'una altra manera l'hem donat moltes voltes, i una de les conclusions principals a les que hem arribat és que intentar consumir d'una altra manera sol, amb la revista Opcions, encara que sigui molt bona, però sol, és molt difícil. Llavors, el fet d'entrar en un espai de... Dic espai de pertinença és una paraula una mica estranya, però el fet d'estar en un grup social que comparteix els mateixos valors que tu, que a més és una font d'informació cada persona, i que a més es retroalimenta tota l'estona, això és una cosa que et facilita molt el camí. I per mi és una dinàmica a nivell micro que el que permet és això, és
connectar i aglutinar massa crítica. Llavors, jo la principal inquietud que em sorgeix a mi és com reproduir aquestes dinàmiques de connectivitat que són tan positives i que nosaltres en diem cercles virtuosos en consum conscient, com portar-ho més enllà, o sigui, com arribar una mica més enllà, perquè això està bé perquè connecta tota l'escala local, i és molt important que des de l'escala local es vagin fent aquests ponts. Però llavors hi ha un punt en què per fer un som energia, l'escala que permet que això es pugui fer no són 20 unitats familiars, sinó que són 10.000, per dir alguna cosa. Llavors, com arribem? Si connectéssim tots els grups de consum i fem aquesta connectivitat, podem habilitar que es faci un som energia, o podem habilitar que en un moment determinat podem canviar la normativa o la legislació en una direcció. Llavors, jo la principal inquietud, o el que més em rosegui, és veure de quina manera poder portar una escala una mica superior a aquestes dinàmiques de xarxa i de connectivitat. Perquè crec que la idea de deixar fer és molt, o sigui, té una arrel que em xirria, que és el laissez-faire, aquest neoliberal de dir, bueno, ja es farà tot. Jo crec que s'ha de facilitar, s'ha de fer de facilitador d'això. S'ha de veure en què es pot crear xarxa i en què no es pot crear. Informació, bueno, és molt important, aquesta fira és molt important, aquí s'està passant informació, connectivitat, això és molt important, però això no és un mercat, això és una informació, això és important. Segon altre nivell, l'acció política. O sigui, Som Energia, a part de ser una cooperativa, s'ha trobat un problema, cada l'han canviat la normativa i o reaccionem aquí, el que tingui una placa solar pagarà impostos per prendre el sol, per dir-ho d'alguna forma. Per tant, connecta amb una cosa, hi ha una legislació que és la que està fent els mercats, on hi ha una lluita política. Les cooperatives de consum, a pesar de tota la seva dispersió, a mi m'encanta dir que és un arxipiélago, i en plat pejoratiu, ha tingut dos moments en què ha estat bastant operativa. La campanya Som lo que mengem quan a la iniciativa legislativa popular pel tema dels arsènics i en el tema d'Eurovegas. Per una sèrie en alguns moments sí que hem aconseguit. O sigui, a Eurovegas el moviment de les cooperatives de consum va ser bastant actiu. Va ser un moment en què es veia, començava a veure molta gent. Per tant, les connectivitats es donen en determinats moments, en el terreny informatiu, en el terreny de l'acció política, que per mi és molt important i és molt més fàcil, però després veiem el terreny del mercat, o sigui, bellugar mercaderies. Això és molt més complex i té estructures que han de ser eficaços. O sigui, jo no m'aniré a comprar la verdura a l'altra punta de Barcelona, perquè és que és impensable, perquè l'estructura del mercat de verdures és de proximitat. En canvi, el rebut de la llum sí que m'ha estat molt fàcil omplir 4 coses a internet i ja m'he fet allà d'una acció. Clar, perquè tenen estructures diferents de mercat. Per tant, a l'hora de crear aquests ponts en el terreny del mercat, i primer tindríem que parlar de mercats. El mercat de l'energia funciona a través d'un parell de cooperatives, el mercat agroecològic funciona d'una altra forma, no tenia de parlar d'un mercat social, sinó de molts mercats alternatius i cada qual té la seva forma. I una pista que sí és molt important és la del territori. Jo crec que és de les persones que ha donat més fia. Al territori hi ha molts serveis i molts productes que tenen que ser relocalitzats. Per tant, en el terreny del territori es poden fer bastantes sinergies aquí. De fet, parlant d'economia popular, on hi ha mercats alternatius d'emprendimientos populares que és al Brasil, és perquè hi ha una massa social brutal a nivell local i estan funcionant en Ecovida, un fotiment de mercats socials, però tots són gent informal, agricultors, petits serveis que hi ha al barri, etc. Jo crec que on sí se podria pensar algun tipus de mercats que aglutinessin alguna massa seria en el terreny molt local, perquè hi ha molts serveis locals i hi ha instruments com les mercats. Per exemple, jo monedes locals penso que són instruments que tenen molt futur i estan funcionant perquè representen aquest tipus d'estructures econòmiques que es belluguen en el territori. Llavors, en aquest sentit vull dir, sinergies sí, ja n'hi ha, però podem fer més en el terreny polític, en el terreny informatiu. En el que són instruments de mercat, aquí soc molt prudent, penso en molts mercats i alguna pista podria anar pel tema local. I podríem buscar sinergies en terrenys no de mercat, altres formes d'intercanvi, que aquí és molt més fàcil i aquí el moviment de l'economia solidària és molt potent. O sigui, mercats d'intercanvi, escoles d'un tipus, o sigui, altres formes de consum que no són exactament mercat. I aquí crec que tenim més del que pensem, ja fet, o sigui que només faria falta recollir-ho una mica.